Hola, molt bona nit. Avui la pregunta més repetida és si plourà la nit de la cavalcada de Reis. Demà no esperem precipitacions a la nit de la cavalcada, però sí que no repetirem els valors de temperatura que varen tindre esta nit passada. Esta és la gràfica de temperatures mínimes a l'Observatori de València el mes de desembre i també este inici del mes de gener. Observe que hem estat sempre per damunt de la mitjana, aquesta línia que veiem horitzontal, i observen este inici de mes de gener i la nit passada, 18,3 de mínima a l'Observatori de València, és la més alta que mai s'ha registrat en este observatori. Va ser una nit, podríem dir en aquest aspecte, històrica pel que fa a temperatures que són completament, no són gens habituals en aquestes dates. Hem de dir que a partir d'esta nit i ja demà baixaran les temperatures de manera destacable. I si les mínimes han sigut altes, observen les màximes. Avui hem arribat a 25 graus a Pego, 24 han tingut a Gandia, 23 a València i Alacant. I cap a Castelló, que no ha bufat el vent de ponent, han tingut un dia més tapall amb vent de llevant i observen que Castelló ha sigut 17 graus de màxima i a Vilafranca 14. La diferència era molt clara, a Alacant i València el vent bufava de ponent, però a la província de Castelló el vent bufava de llevant i ha plogut més. De fet, ha plogut i encara estava plovent en les últimes hores i les pluges lentament i de manera dispersa avançaran esta nit i matinada cap a València i cap a Alacant i ja demà, al migdia, hauran passat. En les pròximes hores el vent ha sigut protagonista i encara ho serà també les pròximes jornades, ha superat els 80 km per hora i el que comentem de les temperatures, pareixeran una muntanya russa perquè avui han pujat, demà i després demà baixaran de manera destacable però tornaran a pujar també de manera notable a partir de dijous. Per tant, esperem que la nit de Reis i el dia de Reis siguin els dies de temperatures més baixes de tota la setmana i després tornarem a tindre valors que tornaran a ser més alts del que és normal per a aquestes dates. En les últimes hores, com veiem imatges de vent, en particular des de la zona de Mislata, l'aeroport de València és una de les zones on més fort ha bufat el vent, on s'han superat els 90 km per hora. Alguns problemes i alguns danys en algunes zones, moltes eixides pel que fa als bombers, i ens hem vist aquesta imatge, aquesta fotografia, que veurem ara a la zona de Twitter, s'ha tuitejat, perquè en algunes zones les branques, el vent ha trencat branques i ha provocat alguns problemes en el trànsit, en algunes vies, molta precaució perquè encara bufarà amb ratxes fortes esta pròxima nit i matinada. Algunes ratxes. A l'aeroport de València provisionalment ja havien registrat una màxima de més de 90. A Utiel, a Titaguas, a Calles, a la Font de la Figuera o a Montserrat han superat els 80. Principalment ha bufat més fort a la província de València i també cap a l'interior i sud d'Alacant. Demà i després demà també es deixarà notar ja més bé cap a Castelló perquè avui allà en aquesta zona no ha bufat el vent de manera destacable i de fet predominava de llevant. En les últimes hores s'ha tapat sobretot cap a la zona de Castelló, imatge de la vall, el carrer banyat, en algunes zones han sigut 4 gotes i en altres ha sigut una miqueta més destacable. Esta imatge, per exemple, de Peníscola mostra com sí que la pluja ha arribat al litoral en quantitats que en alguns punts han superat ja els 5 litres per metre quadrat, sobretot concentrades en zones d'interior. I este és un mapa que mostra com de diferent avui era el dia de on estaven. El vent de ponent feia que la humitat a València i Alacant fora inferior al 50% i el vent de llevant feia que justament a la zona nord de Castelló la humitat era superior al 90%. Clarament avui dividit el territori en aquestes parts, sobretot en la zona nord i després la zona centre i la zona sud. I en la zona nord és on ha plogut de manera més destacable i en alguns observatoris i també cap a l'interior de la província de València hem arribat en alguns punts a superar els 10 litres per metre quadrat, com per exemple ha passat a l'observatori d'Arroyo Cerezo a la zona del Racó d'Ademús. Veiem algunes pluges. A Fredes també han superat els 6 litres. A Xert, a Sant Mateu, són dades provisionals fins a les 7 de la vesprada. Vinaròs tenia 3 litres o Catí 3. I d'altres valors ja inferiors, sempre en aquest cas han predominat les pluges cap a la zona de Castelló, ja en valors inferiors als 2 litres. Esta pròxima nit i demà de matí pot ploure la província de València dèbilment i també cap a Alacant, però el front, com comentem, ara veurem, passarà molt ràpid. I avui el que hem tingut també, a banda de núvols més baixos cap a Castelló, una col·lecció de núvols mitjancials que s'han pogut veure com esta fotografia dels altocúmuls lenticulars espectaculars del Cabeçó d'Or a Alacant, mostrant clarament esta circulació de vent de ponent. Més imatges d'aquest tipus de nuvolositat sempre associats al vent de ponent que tapen el cel i que deixen bona visibilitat en la zona baixa, en superfície, esta imatge del Pinós que ens envia Jeremies Amorós, també cap a la zona de Carlet. Rosa Molina ens envia esta fotografia com els núvols tapaven el cel, una mena de capes que mostren aquesta circulació de ponent. En aquest cas ja d'onda, veiem els núvols baixos, la situació era diferent i estaven caiguent gotes. Aquesta zona de Sergio Chorba ens envia aquesta fotografia també del dia d'avui. I aquesta imatge també del matí a la zona d'Eslida, fins i tot podíem observar-se una mena, pareixien quasi mamatocúmuls, aquesta part baixa de la nuvolositat ha sigut un núvol molt curiós, els que s'han pogut veure també en alguna zona de Castelló.
Les imatges de satèl·lit. La península pràcticament no es veu, així tenim la península ibèrica, i el que tenim és este front, que és el que està entrant lentament. Està plovent de manera destacable i nevant cap a la zona del Pirineu i el Cantàbric. Al seu darrere ve una massa d'aire més freda, que és la que ens arribarà demà. Està a hores d'ara passant per damunt de nosaltres i passarà al llarg d'esta nit. I demà, on esperem que estigui este front? On us ho dirà el mapa isobàric. I observen vostès la distribució de superfície. Si a hores d'ara el tenim així, demà estarà ja al migdia al nord d'Àfrica. Per tant, haurà passat completament i al seu darrere la massa d'aire més freda ens arribarà a nosaltres. El vent girarà de ponent a mestral i, per tant, també bufarà més cap a la zona de Castelló. Però també el vent augmentarà la sensació de fred. Per tant, tenim aquesta entrada d'aire fred que ho veiem també en un mapa que mostra la temperatura de l'aire, en aquest cas, a 1.500 metres d'altura. Aquí tenim la península ibèrica, en color verd es veu l'aire més fred i en color roig el més càlid. Observen la situació que tenim avui. Aquí tenim esta llengua més freda que arriba entre demà i dimecres i després ja es retira i torna el divendres a pujar la temperatura. Per tant, tenim una xicoteta entrada d'aire fred que serà entre demà i dimecres a primeres hores. Amb esta evolució, vegen vostès també dos observatoris, un de l'interior i un del litoral pel que fa a l'evolució de temperatures. El més destacable és que tenim, sobretot, el moment de temperatures més baixes, això és Morella en particular, vegen que avui ha sigut ja un dia fred, es manté dimarts i dimecres i a partir de dijous pujaran les temperatures. Si ens anem cap al litoral, anem a un observatori, per exemple, Pego, en particular avui, valors que han superat clarament, han arribat als 25, demà baixen més dimecres, el dia de Reis, i després tornen a pujar. Per tant, el dia de Reis, i sobretot el matí, serà el dia de més fred, podríem dir, d'esta setmana. Una setmana que, en general, tenim temperatures totalment anormals per aquestes dades, en el sentit de molt elevades, molt per damunt del que és habitual. Demà de matí, esta nit, pluges dèbils, al matí encara núvols abundants, al matí encara cel tapat a València i Alacant, s'obriran clars cap a Castelló, i ja al migdia tot eixe front haurà passat. El vent bufarà ja de mestral, i demà de vesprada, el moment de la cavalcada de Reis, en general el cel estarà pràcticament ras, hi haurà alguns núvols, alguna gota podria caure en zones de muntanya, però poc importants, i el més destacable és que farà més fred. Respecte d'avui, a les 7 de la vesprada, la baixada de temperatures pot ser entre 4, 6, 7 graus i el vent augmentarà la sensació de fred. Per tant, demà a la cavalcada ens haurem d'abrigar, els Reis Mags hauran de vindre ben abrigats demà de nit. No esperem pluja, però sí un ambient més fred. I el matí de dimecres del dia de Reis serà un dia bàsicament assolellat, però també més fred. Serà el dia, podríem dir, de més fred de la setmana, molt bona visibilitat, alguns núvols cap a l'interior, vent de mestral, ratxes moderades cap a la zona interior. I els següents dies, com hem dit, a partir de dijous augmenten els núvols, però les temperatures també. I no veiem una situació de pluges a curt o mitjà termini que pugui arribar al nostre territori. Amb aquesta circulació de ponent i de mestral, poques precipitacions. I com veiem, la nit de Reis i el dia de Reis, ambient fred, no esperem pluja, però després d'aquesta baixada de temperatures dimecres, tornaran a pujar a partir de dijous. Acabem així la informació meteorològica recordant que hem tingut un mes de desembre que acabàrem amb un meteor. Es va veure una estrella fugaç, un bòlid, que es va fotografiar el dia 31 de desembre. Acabàrem el dia i en alguns punts, en aquest cas la Llosa, Carlos Díaz va captar aquesta fotografia. Va ser espectacular a les 8:30 del matí del dia 30. Un mes de desembre que va ser totalment anormal també en aquest aspecte, poc normal perquè fa les temperatures, diríem, extraordinari. Va ser el mes de desembre més càlid, així veiem tots els mesos de desembre, i observen on està la gràfica d'este desembre passat, totalment per damunt, ha sigut el mes de desembre més càlid i molt sec. I per tant això ha fet que hem iniciat el mes de gener amb una cosa poc habitual, en aquest cas no és molt normal tampoc, però sí que passa de vegades, i és que molts ametllers han començat a florir, i ens comentaven que com el fred encara ha d'arribar, la veritat és que pot afectar a la collita el fet que en molts punts aquestes temperatures que continuen altes, desembre ha acabat càlid i gener continuen temperatures elevades. Són fotografies del dia 1, del dia 2, que ens han arribat de Casas de Molla, de Bocairent, mostrant com hem vist aquestes ametllers florits. I també, dia de Reis Mags, un suggeriment. El llibre de meteorologia, de No dispareu al meteoròleg, un llibre que parla de meteorologia, que parla de gotes fredes, d'inundacions, de les nostres temperatures, de si una calor pot ser normal o no, i que és una recomanació que els oferim per a com una mena, un suggeriment que els fem als Reis Mags. Amb aquestes imatges i fotografies acabem. Recorden que poden enviar-nos fotografies al correu electrònic horatge@tuemediterraneo.es. Que passen una molt bona nit.